Info.news, dilluns 15 de juliol de 2024. Panamà reforça vigilància marítima per frenar el pas de migrants. Panamà ha incrementat la vigilància marítima i tancat diversos passos irregulars a la selva del Darién per controlar la migració cap als Estats Units. Aquesta mesura, impulsada pel nou president José Raúl Mulino, busca un pas humanitari segur per als migrants, majoritàriament veneçolans. Panamà ha signat un acord amb els Estats Units d'Amèrica per repatriar migrants, finançat amb $6 milions de Washington. Costa Rica deté sospitós de l'assassinat de l'exmilitar veneçolà Ronald Ojeda. Les autoritats costa-ricanyes han detingut Villegas Rodríguez, sospitós de participar en l'assassinat de l'exmilitar dissident veneçolà Ronald Ojeda, a prop de la frontera amb Panamà. Ojeda, crític del règim de Nicolás Maduro, va ser segrestat a Xile al febrer, i el seu cos va ser trobat dies després. Envelliment accelerat i desafiaments demogràfics a Llatinoamèrica i el Carib. L'UNFPA adverteix sobre l'envelliment accelerat de la població a Llatinoamèrica i el Carib, amb altes taxes d'embarassos en adolescents. La recent conferència a Cartagena d'Índies va destacar la necessitat de polítiques inclusives per garantir drets i benestar, i gestionar adequadament els fluxos migratoris i els impactes del canvi climàtic. Dos acusats de l'assassinat de Fernando Villavicencio, condemnats a 34 anys de presó. Un tribunal de l'Equador ha condemnat dues persones a 34 anys i 8 mesos de presó per l'assassinat del candidat presidencial Fernando Villavicencio. 3 persones més han estat sentenciades a 12 anys per complicitat. La família de Villavicencio considera aquesta condemna un primer pas cap a l'esclariment complet del crim. Possibles escenaris enfront les eleccions presidencials a Veneçuela. Veneçuela enfronta incertesa i especulació de cara a les eleccions presidencials del 28 de juliol. Es consideren possibles escenaris com la victòria d'Edmundo González Urrutia o la manipulació dels resultats per part de Nicolás Maduro, cosa que podria generar una crisi política i un increment de la migració. Recorda que fent-te mecenes de l'Infopunt, a la nostra plana de Patreon col·labores a fer possible que et continuem informant d'allò que passa al món. Des de mecenes express o mecenes bàsic, fins a mecenes premium, segons les teves possibilitats econòmiques, contribueixes a que continuem creant continguts per a tu. Moltes gràcies per escoltar-nos. Atemptat contra Trump en acte de campanya a Pennsilvània deixa diversos ferits. L'expresident Donald Trump va ser ferit a l'orella dreta durant un acte de campanya a Pennsilvània quan un atacant va obrir foc. L'incident va deixar també un espectador mort i 2 greument ferits. Trump va agrair a les forces de l'ordre i va condemnar l'atac, demanant unitat nacional. Marco Rubio podria fer tàndem amb Trump com a candidat a vicepresident. Donald Trump considera el senador per Florida, Marco Rubio, com a candidat a vicepresident. Rubio, conegut per la seva postura crítica cap a líders d'esquerra a Llatinoamèrica, podria incrementar les tensions amb el president colombià Gustavo Petro. Biden s'enfoca al «mur blau» per a la reelecció. La campanya de reelecció de Joe Biden es concentra als estats de Pennsilvània, Michigan i Wisconsin, coneguts com el «mur blau» demòcrata. Biden busca assegurar els 270 vots electorals necessaris per vèncer Donald Trump, tot i enfrontar crítiques internes i dubtes sobre la seva capacitat per governar 4 anys més. Crisi política a França, negociacions compliquen la formació d'un nou govern. França enfronta una crisi política després de les eleccions legislatives, amb un Parlament dividit en 3 blocs i sense majoria absoluta. Emmanuel Macron ha de trobar un equilibri per evitar un escenari d'inestabilitat que podria culminar en eleccions presidencials anticipades. Salvini dona suport a Trump i critica la UE. Matteo Salvini, líder de la Lliga, ha expressat el seu suport a una victòria republicana a les eleccions als Estats Units d'Amèrica i ha criticat la Comissió Europea per la seva suposada censura de les xarxes socials.
Salvini afirma que el govern italià durarà 5 anys malgrat les divisions internes. Meloni entre dos focs, la pressió de Washington i els reptes interns. Giorgia Meloni, primera ministra italiana, intenta mantenir l'equilibri entre el suport a Ucraïna i les tensions internes amb Matteo Salvini, que dona suport a Trump. La situació continua incerta amb Meloni intentant navegar entre les expectatives de Washington i la pressió interna de la dreta europea. Bona nit. Bé, estem aquí de nou a Infopunt per repassar tot el que són els continguts que hem publicat en els darrers dies a la pàgina Patreon de l'Infopunt. Bé, a poc anirem agafant rodatge. Aquest és el segon Twitch en directe que fem. I bé, comencem. D'acord? Aviam. Bueno, Infopunt és un projecte que ja fa bastant temps que està en marxa, però que ha viscut diversos canvis i ara estem en una nova època en la qual volem potenciar els continguts a través de dos canals. Per una banda, el canal de la pàgina a Patreon, a través de la qual volem assolir el mecenatge de vosaltres per tal de cobrir les despeses que significa aquest projecte d'Infopunt perquè mantingui un mínim grau de qualitat i això ja seria somiar, però si és possible, doncs endavant, doncs poder fer més gran el projecte en el futur. Per ara, amb cobrir les despeses ja faríem força, no? Perquè, bueno, encara que sigui una nova època d'un llarg recorregut, en el tema de crear una comunitat encara estem al començament i aquest és l'objectiu, a veure si assolim construir una comunitat de gent que segueixi l'Infopunt, perquè així d'aquesta manera doncs puguem tenir un punt on posar-nos al dia del que passa al món, de coses que ens poden interessar, etcètera, etcètera. Per una altra banda, també l'Infopunt a Patreon ja fa una sèrie de mesos que està en marxa. Prèviament vam intentar utilitzar la plataforma de Medium, però no hem vist els resultats que ens esperàvem i per això hem tornat a Patreon, on ja hi érem abans. A Medium no hem vist uns resultats desitjables i aleshores doncs hem pensat que Patreon pot ser una millor plataforma perquè a més dona més eines per tenir la informació estructurada i facilitar la recerca de la informació. D'acord? A veure, ara estem a l'apartat de la plana principal, a Patreon,
Sí que el català no està com a idioma de Patreon, de la plataforma Patreon en si, però els continguts d'Infopunt a Patreon són tots ells en català, d'acord? I, i bé, doncs aquí tenim, doncs, bueno, aquí veieu algunes dades que són pròpies de les persones que treballem com a creadors de contingut a Infopunt a Patreon. Llavors hi ha un apartat que es diu col·leccions, d'acord? I en aquí intentem una mica classificar els continguts que anem creant per seccions, el que ells anomenen col·leccions en un mitjà d'informació, doncs podrien ser les diverses seccions, d'acord? Que anem creant i anem construint. Aquí en aquest numeret doncs apareixen el número d'articles associats. Veieu que hi ha seccions o col·leccions a Patreon que tenen més articles, altres que estan més verds, però bueno, ja anirem afegint continguts i també reestructurant una mica l'ordre de les diferents seccions segons les que tinguin doncs, més incidència, doncs posar-les de les primeres, d'acord? Perquè així pugueu tenir accés. Per una altra banda, pues, el que volíem comentar, un segon canal de comunicació, que és el Twitch, i a través del Twitch us volem explicar com és el projecte de l'Infopunt i, a més, donar altres serveis com és Infopunt Ràdio, que vam començar amb una emissió el darrer divendres, d'acord? En què, doncs, a través de la intel·ligència artificial donem veu amb resums dels continguts que creem per Infopunt, el portal aquí a Patreon, els hi donem veu a través de la intel·ligència artificial i també, per una altra banda, podeu veure aquests vídeos que també apareixen en l'emissió en directe, d'acord? Aquí, dalt d'on aparec jo, amb informació de servei i també notícies que poden haver aparegut a Patreon, a Infopunt, a Patreon també, d'acord? De les seccions, pues, de les que estem treballant darrerament i que volem que tinguin una publicació com a mínim setmanal, pues tenim l'Infobreus, que es podria dir que és com una mena de newsletter, el TecBreus, que seria la germana tecnològica de l'Infobreus, el Monoibreus, que seria la germana en el món de l'economia i els negocis de l'Infobreus, i el Micromons, que seria la cosina dedicada a tot el que passa a un nivell més petit de ciutats i també una mica com una mena de magazine en què hi hagi alguns continguts curiosos. Anem a començar amb el Micromons que vam publicar aquest diumenge, d'acord? Veieu, aquí portem dues publicacions. A la primera sessió de Twitch vam repassar la publicació del Micromons del 7 de juliol i avui anem a repassar doncs, el que vam publicar ahir diumenge 14 de juliol. D'acord? Doncs bé, entre altres continguts, pues el primer que puntualitzem és la reobertura de la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, d'acord? Que ha estat durant un parell d'anys aproximadament en obres de reestructuració, de reformes. Aquí, doncs, diuen durant el tancament de 2 anys s'han fet reformes per millorar l'accessibilitat i la preservació del patrimoni, incloent tot un sistema de climatització i diversos
diverses millores museogràfiques. Aquestes intervencions doncs, han suposat gairebé 1 milió d'euros, finançats tant per l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú com per la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. La reobertura coincideix amb els 140 anys de la inauguració de la Biblioteca Museu, que acull obres d'art de diverses procedències i èpoques, així com un fons bibliogràfic del segle XIX amb uns 23.000 exemplars. Bé, és un dels punts culturals més interessants a visitar de Vilanova i la Geltrú. Està a tocar de l'estació de ferrocarril, amb la qual cosa, si us desplaçeu amb aquest mitjà i si la Renfe no falla, Rodalies no falla, doncs ho teniu ben a la vora, no heu de caminar gaire per fer la visita. Després també pues, tenim un parell d'articles dedicats al món de les ciutats i els comtats dels Estats Units. El primer pues, fa referència a quina és la ciutat més assequible, que es troba a Texas, és McKinney, que està a uns 48 quilòmetres al nord de Dallas i que ha estat nomenada la ciutat més assequible dels Estats Units segons un estudi de The Motley Fool. Aquest informe va comparar l'ingrés de familiar mitjà i el cost de vida a centenars de ciutats dels Estats Units, destacant McKinney pel seu cost de vida relativament baix, uns 70.800 euros, i el seu elevat nivell d'ingressos familiars mitjà, uns $113.300. Factors com la alta proporció de residents amb títols superiors i els salaris competitius en els llocs de treball habituals han contribuït a aquesta posició en el rànquing. A més, el cost de l'habitatge a McKinney és favorable amb un preu mitjà de poc més de $400.000, que és menor a la mitjana dels Estats Units. Clar, si ho veiem en relació amb els ingressos mitjans familiars, pues, diguem-ne que en uns pocs anys es pot cobrir aquesta despesa en l'habitatge, d'acord? Però clar, vull dir, heu d'estar en la mitjana, per sobre de la mitjana, per poder viure, per poder fer front al cost de l'habitatge. La llista de ciutats més assequibles inclou també Edmond, Oklahoma, Morrison, a Nova Jersey i Midland, a Texas, entre d'altres. Per una altra banda, també als Estats Units hi ha 3 ciutats que encapçalen el rànquing pel seu nivell educatiu, pel nivell de formació dels seus habitants, que són Ann Arbor, San José i Washington, D.C. Ann Arbor és un comtat de Michigan, San José un comtat de Califòrnia, a l'àrea de San Francisco, i Washington, D.C., és on està la capital. Són les 3 àrees metropolitanes amb millor nivell educatiu als Estats Units. Ann Arbor lidera per segon any consecutiu amb més del 95% dels seus residents majors de 25 anys amb un diploma de secundària, el 57%, amb un títol de llicenciatura universitari i aproximadament el 30% amb un títol avançat. San José ocuparia el segon lloc i Washington, San José està a Califòrnia, i Washington DC seria el tercer d'aquest rànquing, d'acord? Després, la Copa Amèrica, que s'ha jugat a Miami aquest diumenge al vespre, nit, de matinada ja a Catalunya, doncs aquí pues, es parla de com arribar a l'estadi. Clar, es va publicar ahir aquest article, amb la qual cosa encara tenia alguna cosa de sentit, d'acord, com arribar-hi des de l'aeroport. Després, com a curiositat, aquí podem veure en Larry, el gat de Downing Street, que veurà o ja ha vist a 6 primers ministres passar pel número 10 de Downing Street des que ell va arribar a,
en aquesta casa on viu i és molt conegut per part dels londinencs i dels turistes que passen per davant del número 10 de Downing Street, que és el lloc on viuen el primer ministre i la seva família. Després, doncs bé, l'any 2030 hi haurà un traçat de ferrocarril que duplicarà el trajecte de Divac a Koper, a Eslovènia, i que facilitarà la comunicació de Koper a la costa eslovena amb l'interior i ajudarà tant per lo que fa al moviment de persones com també el de mercaderies. Penseu que Koper, cap a Odistria, és una localitat on antigament es parlava italià i encara es manté com a llengua cooficial. Doncs és l'únic port comercial que té Eslovènia, al costat d'un altre port potent com és el de Trieste, a Itàlia, i aleshores, doncs bé, amb aquesta millora de les comunicacions ferroviàries es pretén que absorbir 800.000 camions l'any que deixarien de transitar per les autopistes uneixen la costa eslovena amb l'interior i que facilitarien el comerç de distribució de mercaderies a tot el que és la zona de centre Europa. Per una altra banda, tenim que a finals de juny s'ha inaugurat una connexió nova el que és la gran badia de Guangdong, Hong Kong i Macau, que enllaça la ciutat de Shenzhen amb la de Zhongshan. Això és a la província de Guangdong, la província xinesa de Guangdong, la capital homònima, Guangdong, que antigament es coneixia com a Cantó. D'acord? Pues, amb aquesta connexió el que es passa és que un recorregut que durava diverses hores, doncs ara es podrà fer amb una mitja hora. I bé, bueno, en aquest cas l'article pues, té un article principal on es donen més detalls, d'acord, de tota aquesta informació que, bueno, pues, pot ser interessant de saber, no? Vull dir, perquè estem parlant d'una àrea que sí, tindrà uns 56.000 quilòmetres quadrats, que ve a ser com una Catalunya i mitja, que fa no fa, 1,5 cops el tamany de Catalunya, però amb 86 milions d'habitants. O sigui que, clar, aquí pues, facilitar les connexions entre les ciutats a través, creuant una badia que separa els nuclis urbans d'una banda i l'altra de la badia, doncs amb aquest pont es pretén facilitar la comunicació. Com a mínim hi ha 2 punts més, aquest seria el tercer, que ajuden a comunicar banda i banda de la riba del que és la desembocadura del riu Perla, a la província de Guangdong, a, a la Xina. Bé, continuem i aquí veiem aquesta foto d'unes obres ferroviàries i és que l'alta velocitat ha arribat a Indonèsia i va fer-ho el 17 d'octubre del 2023. I des de que es va inaugurar la línia que junta la capital Jakarta amb la ciutat de Bandung, en un recorregut de 140 quilòmetres, doncs ja han viatjat des del 17 d'octubre 4 milions de passatgers en aquest tram, que és el primer tram d'alta velocitat ferroviària que hi ha al sud-est asiàtic, a fora de la Xina. D'acord? En aquest cas també doncs, tenim un article dedicat exclusivament per repassar tot el tema de com ha anat la construcció d'aquesta línia uneixen Jakarta amb la ciutat de Bandung a la illa de Java.
que no és la més gran d'Indonèsia, però sí la més poblada. Bé, i aquí, doncs, hem repassat una mica el que és el micromons d'aquest diumenge, 14 de juliol, i tornem enrere a la plana principal de la pàgina de l'Infopunt, on encara estem a la col·lecció. Anem enrere, a veure si fa cas. I bé, i tornem a anar enrere. D'acord. I aleshores, bé, avui hem publicat diversos articles i també un podcast que el podreu escoltar també quan posem aquí al canal de Twitch a l'info.radio, en què anirem posant els diversos podcasts que anem gravant perquè els pugueu escoltar. Però que, si sou però que també podeu escoltar directament aquí a l'Infopunt, d'acord? És que ara no ho posaré perquè em sembla que a més no ho sentiríeu, però bé, que sapigueu que aquí teniu un format de podcast i en aquest cas el del 15 de juliol el que fa és simplement repassar les notícies que vam publicar a l'Infopunt Breus, també d'avui dilluns 15 de juliol, d'acord? Veureu que els continguts que apareixen, aquests són els titulars dels continguts que apareixen. Només 20 notícies diferents que ara revisarem quan veiem a l'Infobreus. Com veieu, també avui hem publicat el Money Breus de dilluns 15 de juliol. Bueno, a base d'anar publicant continguts i d'anar creant una línia editorial a l'Infopunt, doncs anem descobrint també com millorar els continguts que compartim amb vosaltres. En aquest cas es tracta de... Tenim dos money breus del 15 de juliol. Un que conté els titulars i un resum de cadascuna de les notícies dels titulars. Això és el money breus i exactament el mateix passaria amb l'Infobreus, d'acord? I veieu, aquí també l'Infobreus també té els seus titulars. Això és simplement els 20 titulars i un resum, vale? Que és el mateix que podeu escoltar, en aquest cas, el de l'Infobreus, en info.news d'avui 15, en el podcast aquest, que a més també el podreu trobar a Spotify, d'acord? O sigui, tal qual publiquem un podcast aquí, la pàgina la tenim enllaçada amb Spotify de tal manera que no passaran ni 2 minuts aproximadament, posem-hi 5, però amb menys temps arriba, si no hi ha problemes, que publiquem un podcast a l'Infopunt de Patreon i als 5 minuts ja el tens publicat també a Spotify, amb la qual cosa, doncs... I els podcasts hem decidit que siguin en obert perquè els pugueu escoltar tothom, d'acord? Tant sigui al portal de l'Infopunt, al Patreon, com a Spotify. Bé, llavors, què passa? Aquí, doncs, el que estava explicant abans. Tenim els titulars, veieu que hi ha una coletilla, que és els titulars. A què es refereix això? Doncs que d'aquí volem compartir amb tots els que sigueu membres de l'Infopunt a Patreon, sigueu mecenes que estan aportant una quantitat econòmica al projecte per ajudar a construir, com si sou membres de la comunitat de forma gratuïta,
encara que teniu molts menys beneficis en el cas de que sigueu membres de forma gratuïta, doncs podeu accedir, val? Tots els membres, tant els de pagament com els que són de forma gratuïta. Doncs podeu consultar això que ve a ser una newsletter i que si us doneu d'alta i no cancel·leu el rebre-ho, ho rebeu amb el correu electrònic amb el que us heu donat d'alta com a usuaris de Patreon i de l'Infopunt, d'acord? A través de Patreon. Llavors, amb aquell correu electrònic que hagueu informat al donar-vos d'alta com a usuaris de Patreon i per poder accedir a Infopunt, per fer-vos membres de Infopunt, doncs, si no cancel·leu la subscripció, a cada article que anem publicant us arribaran al correu, com si fos una newsletter, amb la qual cosa no cal tampoc que estigueu dient mira, cada dia revisar el que hi ha al portal de l'Infopunt a Patreon, a veure què han publicat. Ho trobareu a la bústia de correu directament, sempre i quan no cancel·leu la subscripció per rebre els correus, d'acord? Llavors, anem a repassar l'infobreus, d'acord? Que també en aquest cas és el mateix, val? Aquest és la versió resumida, i anem a veure la versió original, d'acord? Tenim aquí l'infobreus de dilluns, vale? Aquí no posa els titulars, això vol dir que és la versió original. I què hem fet? Doncs mira, per l'infobreus fins ara no ho teníem, però aquest cop hem afegit una millora que és una mica de forma visual que sigui fàcil que identifiqueu en quina àrea geogràfica està relacionada les notícies que publiquem. En aquest cas, doncs tenim doncs, 3 notícies que fan referència a Amèrica Central i Mèxic. Després tenim 2 notícies que fan referència a Amèrica del Sud. Tenim 3 notícies, entre les quals, com no, la d'ahir, que no vam poder deixar caure en l'oblit, d'acord? Que són de l'àrea d'Amèrica del Nord. Com veieu, intentem que tota la geografia mundial estigui representada, perquè el que volem és que l'Infopunt doncs, ens doni un punt de vista global de tot el que passa al món, que encara que ara mateix està qüestionada la idea de la globalització, doncs la globalització continua funcionant igualment. Estem en un món interconnectat i ho veiem a les notícies, que el que passa en un lloc afecta a tota la resta. El que passa és que potser canvia una mica les dinàmiques que hi ha hagut fins ara de més obertura i ara pues, hi haurà més situacions d'estar a la defensiva d'uns envers els altres, però que la globalització continua. L'únic que ara potser s'afinarà una mica, que potser era una globalització massa salvatge i la crisi de la Covid-19 i el trencament de la cadena de subministraments entre la Xina i la resta del món pues, han posat en qüestió, a més de tot el tema de geoestratègia i de geopolítica, perdoneu, doncs que les economies occidentals doncs, estiguin estudiant la manera de no dependre tan directament del que hi ha a la Xina, igual que a nivell energètic doncs, s'intenta no dependre, o es va intentar en el seu dia amb la crisi del petroli, no dependre tant del que passava al Golf i van apareixent noves potències de producció petroliera i ara actualment, doncs, a causa de la crisi climàtica, doncs, també estan apareixent altres tipus d'energies que estan suplint el que abans s'aconseguia a través del petroli, del carbó, etcètera, d'altres fonts d'energia amb les que ens havíem acostumat a viure i que cada vegada són recursos limitats i cada vegada n'hi ha menys i hem de buscar alternatives perquè tard o d'hora
doncs s'havien de buscar i el canvi climàtic i la Covid-19 han accelerat aquest canvi de paradigma energètic, de la globalització també afinar-la una mica, etcètera, etcètera. Bé, la Unió Europea. Pues a la Unió Europea pues tenim 1, 2, 3, 4 notícies diferents publicades. D'acord? A la resta d'Europa pues en tenim dues, val? Resta d'Àfrica vol dir l'Àfrica que no està a la conca mediterrània. Doncs tenim dues notícies. L'Àsia Meridional tenim dues notícies. L'Àsia Sud-oriental una notícia i l'Àsia Oriental una notícia. D'acord? Veieu que tenim notícies de diversos tipus a l'abast que fan referència a diverses parts del món, unes amb una transcendència, altres amb d'altra, però que volem que més o menys tot el món estigui representat, perquè d'aquesta manera, doncs, puguem una mica copsar què s'està movent, què es cou al món, i que també no són tan diferents els uns dels altres. La humanitat és la humanitat, en lo bo i en lo dolent, i compartim moltes històries. I la cultura és només una capa que ens identifica com a societats diferents i bé, que ens dona una identitat en aquesta globalització. D'acord? Llavors, com veieu, igual que hem vist abans amb el micromons, pues hi ha notícies, no totes, però sí algunes, que poden tenir un article associat, o fins i tot dos, com aquest, que fa referència a com està el panorama polític al Regne Unit. Vale, estem a la resta d'Europa, el Regne Unit hauria pogut estar aquí, a la Unió Europea, però va haver Brexit i com va haver Brexit, pues d'aquesta part d'aquí, a l'infopunt el passem a la resta d'Europa, perquè el Regne Unit no està a la Unió Europea. I bé, tenim dues notícies, una que fa referència als, al Partit Laborista, que és el que va guanyar les eleccions del Regne Unit del 4 de juliol, d'acord? Aquí s'ha repassat una mica doncs, quins moviments hi ha ara mateix. Repte de Starmer a governar enmig de la victòria històrica del laborisme britànic. I després uns altres que han sortit beneficiats de tot això doncs ha sigut han sigut els liberals demòcrates, d'acord? I aquí tenim doncs, l'altre article relacionat, en què repassem una mica l'enfocament que tindran els liberals demòcrates davant del triomf dels laboristes i de com han anat prenent molts dels llocs, especialment els liberaldemòcrates, molts dels llocs que abans eren circunscripcions. Penseu que les circunscripcions al Regne Unit per al Parlament escollen un diputat per circunscripció amb la qual cosa la llista més votada, encara que sigui per un vot, és la que s'emporta el representant d'aquella circunscripció al Parlament britànic. D'acord? Llavors, molts d'aquestes circunscripcions, pues, els més votats han sigut els liberals demòcrates. No és que ni els laborals demòcrates hagin tingut uns bons resultats, ni els laboristes tampoc uns tants bons resultats. Vale? Els laboristes només han aconseguit un 34% dels vots. El que passa és que la manera en què la gent ha votat a les circunscripcions fa que han tingut un millor rendiment dels vots que han rebut que no pas els conservadors, que igual han tingut un vot més repartit per totes les circunscripcions, amb la qual cosa això ha endurit encara més els baixíssims resultats
han tingut en aquestes eleccions després de 14 anys d'haver estat governant de forma ininterrompuda al Regne Unit. Vale. Bé, doncs aquí estem a la pàgina principal. Ens hem sortit fora de lo que era l'infobreus. Tornem cap aquí. Vale. Potser era perquè ho estem mirant a la pàgina principal, llavors per això m'ho has col·locat. Ara estem ja dins de l'article. Vale. I, bueno, a veure, què passa a Amèrica Central i Mèxic? Bueno, aquí hem trobat una notícia que està a cavall entre aquest d'Amèrica Central i Mèxic i aquest d'Amèrica del Sud, perquè estem parlant de Llatinoamèrica i el Carib, amb la qual cosa. Doncs mira, s'ha quedat aquí al mig, a la zona d'Amèrica Central i Mèxic, però que també podria estar a Amèrica del Sud, perquè són les dues zones. Vale? Que és l'envelliment accelerat i els desafiaments demogràfics als que s'ha d'enfrontar la Llatinoamèrica i el Carib. Vale? El Fons de Poblacions de les Nacions Unides adverteix sobre l'envelliment accelerat de la població a Llatinoamèrica i el Carib, imposat per una esperança de vida cada vegada més gran, però amb unes menors taxes de fecunditat a causa de les desigualtats estructurals i els canvis migratoris. La regió també enfronta una alta incidència d'embarassos entre nenes i adolescents, amb més d'1,5 milió de naixements anuals de mares menors de 19 anys, molts dels quals resulten que són causats per abusos sexuals. D'acord? Per abordar aquests desafiaments se subratlla la importància d'implementar polítiques públiques inclusives que garanteixin drets i benestar, gestionin adequadament els fluxos migratoris i enfrontin els impactes del canvi climàtic. La recent conferència que s'ha celebrat a Cartagena d'Índies, a Colòmbia, va destacar la necessitat que les polítiques de desenvolupament prioritzin l'equitat de gènere, els drets de salut sexual i reproductiva i l'atenció a les disparitats socials amb l'objectiu de millorar les oportunitats i les condicions de vida de la regió. A més de tot això, doncs es troben que, clar, és una zona que viu una forta migració cap als Estats Units i cap a Europa, especialment cap a Espanya, i, clar, això fa que molta gent jove en edat de participar de l'economia productiva, doncs se marxi del país i són justament aquests que fan possible que les economies de països com Espanya o com els Estats Units funcionin malgrat la gran davallada de la taxa de fecunditat que amb la immigració està cobrint el que seria la davallada demogràfica que estem visquent i que per ara no vivim perquè aquesta davallada demogràfica, si ho mirem des del punt de vista que es produiria per la baixa taxa de fecunditat, d'acord, del nombre de fills que tenen les famílies, doncs queda cobert per la immigració de països econòmicament més pobres com són els de Llatinoamèrica. Però què passa? Que en aquests països també està baixant la taxa de fecunditat, amb la qual cosa hi haurà un moment en què segurament aquestes aportacions de població, aquest transvasament de població a través de la migració dels països de Llatinoamèrica cap als Estats Units o cap a Espanya, doncs igual es deixen de donar pel fet de que la població serà més envellida i no podran tenir aquesta capacitat de cobrir les generacions que nosaltres no estem cobrint per les nostres baixes taxes de natalitat. D'acord? Bé, doncs són diverses notícies, he donat el rotllo, vale? Aquí, com no, també estem amb el tema de la Meloni, que ens agrada molt parlar d'ella.
i també del Salvini. Aquí surt la relació de la Meloni, del Salvini, la parella de fet, que no es poden veure, i també una mica pues, el que està passant a França amb les eleccions que van haver-hi l'altre dia, d'acord? El 7 de juliol, la segona volta, totes les conseqüències que s'ha de tenir, i aquest també té el seu article particular, i aquí fem una mica de repàs de quines són les conseqüències d'aquestes legislatives avançades que el senyor Macron va decidir que s'havien de celebrar a França just abans dels Jocs Olímpics de París. Bé, crec que qui vulgui saber més sobre l'Infobreus, que es faci mecenes. El resum el podeu llegir sense ser tan plasta. Si us sou mecenes per €1,50 al mes, més IVA, l'IVA va verd, l'heu de sumar, feu els càlculs, i allò és el que es paga, d'acord? Tant si és €1,50 com si són €3, que serien els mecenes express i bàsic, nivell bàsic i nivell express, i els que sigueu, bueno, en aquest cas, els infobreus, hi teniu accés tots, ja ho veurem ara mateix. Qui té accés als infobreus? Tots els de pagament, vale? En canvi, en el cas de que siguin els altres, que serien el Tech Breus de tecnologia, el Money Breus d'economia i món de l'empresa, i el Micromons, vale? Aquests, doncs heu de ser mecenes premium per tenir accés als articles, doncs, amb aquest nivell de detall. Si sou mecenes del tipus express o bàsic, doncs només podeu consultar el que anem a consultar ara. Anem a aprofitar, ja que estem parlant. Vale, aquí teniu el Money Breus del 15 de juliol. D'acord, que surten aquí les 6 notícies. Aquest seria el contingut que podrien consultar els mecenes Premium, d'acord? Ho podeu veure aquí. Vale? Tots els Premium. Hi ha 2 Premium que serien aquí, surten dòlars, no sé per què. Però això serien €9 més IVA, i això serien €12 més IVA. Després ja, si voleu col·laborar de forma altruista important en el projecte de l'Infopunt, doncs tenim els Premium d'argent i els Premium d'or, que serien €30 d'aportació mensual i €100 d'aportació mensual. Aquesta és la traducció a dòlars que em fa l'aplicació, d'acord? Vale. Això és el que veurien els mecenes Premium. Que veurien els que tenen una categoria bàsic o express. L'express serien els d'1,5 € i els bàsic de €3, doncs veurien els continguts d'aquesta manera, vale? Més resumit. A veure, hem de donar un tracte preferent a algunes coses dels mecenes Premium, no? Perquè si aporten més, han de tenir un accés a una informació Premium, que si estàs amb una tarifa que és el que et costa un cafè amb llet cada mes, que serien els mecenes Express, doncs clar, vull dir, un que paga un cafè amb llet a un altre que en paga 4, doncs hi ha una diferència, 4 a 5 o 6 cafès amb llet. Hi ha una diferència, no? Llavors, bé,
També tindreu l'enllaç aquest per si us pica la curiositat i llavors us sortirà una alerta. Vosaltres és que sou express o bàsic, llavors això no pots consultar, has de fer Premium. Doncs bueno, doncs te fas Premium i podràs llegir el Money Breus per a Premium, d'acord? Si no, t'hauràs de quedar simplement amb els titulars. A veure, què són aquests que acabem de veure, vale? Aquests serien els titulars. És el que veureu, sí. Vale, en aquest cas sí que no està en obert per tothom. Vale, bueno, sí, també. Si ets un membre gratuït, també tindràs opció de llegir aquest contingut. Vale? El mateix amb l'Infobreus, però aquí té, té accés tots els mecenes a el que és el més detallat. I després aquí tenim el TechBreus, que, bueno, se m'ha passat fer l'opció de titulars. Només tenim l'opció per a Premium. Vale? Aquest, pues, ho deixarem ja per demà, ara que ho veig. No penso... després toca descansar. Demà més. Uh, vale, aquí tenim un problema. Sí, aviam. Anem a veure. Mm, mm. Bé, no m'hi he adonat. Estava això així malament. És un petit problema amb els vídeos que esperem solucionar en properes sessions. No sé si us haureu perdut, no sé quina part de l'explicació us heu perdut. No el so, però sí el que s'estava explicant. D'acord? Bueno, haurà quedat en plan podcast. Bé, el que estàvem dient, aquí pues, només tenim la versió premium del Tech Breus, amb informacions sobre tecnologia, facilitant l'ús del llenguatge Planer per facilitar la comprensió dels textos jurídics a Catalunya amb l'ajut de la IA. És un projecte que el govern de la Generalitat pues, ha engegat. Un altre és el desplegament de tecnologia 5G, doncs s'estan fent una sèrie d'inversions a diversos punts de Catalunya perquè la 5G estigui present arreu de Catalunya. A nivell de la Unió Europea, pues, la tecnologia xinesa no podrà ser utilitzada en la xarxa de telefonia mòbil a Alemanya. Per una altra banda, doncs, la Unió Europea amenaça amb sancions a la xarxa social X, antiga Twitter, per infraccions de la llei de serveis digitals. I anant-nos una mica més lluny, pues, la intel·ligència artificial està fent que les exportacions de Taiwan augmentin de forma important. No és que exporti intel·ligència artificial, sinó que el que està exportant són els xips i els semiconductors que necessita la indústria de la intel·ligència artificial per continuar funcionant i continuar creixent, d'acord? És d'aquí d'on ve derivat l'augment de les exportacions de Taiwan relacionades amb la intel·ligència artificial. No és una cosa directa, sinó més aviat indirecta, però clar, vull dir, a veure, tu necessites més xips pensant, doncs algú els ha de produir i Taiwan té la paella pel mànec, d'acord? Bé, de tots aquestes newsletters que hem estat repassant, doncs teniu diversos articles i alguns d'ells pues, tenen un article més detallat, val? Com per exemple aquest de la preocupació a Bali per la presència russa. Aquest estaria lligat amb el Micromón, si no m'equivoco.
A veure, anem a veure. Doncs no. Aquest no està aquí. Podria estar-ho, però aquest està preocupat. Ja, preocupat. Preocupació de valer. Està relacionat amb... A veure, anem a veure. Vale, amb l'Infobreus. Vale, vale, aquí. Una de les notícies de l'Infobreus. Aquesta sí que la podeu veure tots els mecenes que esteu fent aportacions, sigui 1,5 € o siguin 100 euros o més l'IVA. Preocupació a Bali per la presència russa, no? L'afluència de russos a la illa indonèsia de Bali ha provocat un important increment pel que fa a la inversió estrangera, especialment en béns immobles, causant malestar entre la població local. El president Joko Widodo i els alts càrrecs públics d'Indonèsia animen a veure la presència russa com una oportunitat per al creixement econòmic i la modernització malgrat les reaccions contradictòries de la població local. Podem llegir amb més detall tot això, que és el que tenim a veure. Si teniu el nivell corresponent, que en aquest cas seria només Premium, en aquest cas, o sigui, sí que aquí ho podeu llegir tots, però l'article en concret només seria amb tant de detall que seria només per a mecenes de tipus Premium. Els Express i els bàsics quedarien fora de poder accedir a aquest article. D'acord? Que aquí sí que podeu veure en aquest vídeo si teniu una bona vista i la televisió és prou gran o la pantalla amb la que esteu mirant, no? Vull dir, aquí entren en més detall. I bueno, aquí veiem una de les contradiccions aquestes que està havent amb el tema del conflicte entre Rússia, amb la invasió russa a Ucraïna i que ha portat a aquest conflicte de blocs entre Europa i els Estats Units d'una banda i Rússia d'una altra, d'acord? Ah, què passa? Que sí, molt bé, des de la Unió Europea especialment, també als Estats Units, s'imposen sancions a Rússia, però Rússia, en aquest món globalitzat i que s'està reordenant, està trobant altres socis amb els que poder, poder fer negoci, etcètera, etcètera. I en aquest cas ens trobem que poden haver tant russos que siguin més de la línia de Putin com russos que el que fan és escapar-se de que els cridin a files per anar a la guerra a Ucraïna, però que tenen un estatus que els hi permet anar-se'n a viure a Bali. O sigui, poden ser dels uns i dels altres, que estan a Bali, com també pues, hem vist que van fins i tot a l'Argentina va haver un problema en el seu moment que estaven arribant un munt de russos, etcètera. O sigui, veiem. Els Emirats Àrabs ha rebut molta inversió de la... Si els russos no poden invertir a la Unió Europea, doncs inverteixen en altres llocs del món. O sigui, molt bé, tots els diners que no venen cap aquí doncs van a un altre lloc. Els oligarques són oligarques i dona igual el que fem o el que decidim uns, que ells buscaran una solució per ells poder continuar sent oligarques. Així de clar. Han de sobreviure, com tothom. Però ells, clar, han de sobreviure mantenint l'estatus. I bé, és llei de vida, que les coses són així, ens agradin o no. Bé, doncs més o menys jo crec que ja hem fet un repàs per tot el que s'ha anat publicant a l'Infopunt durant aquesta darrera setmana, des de l'última sessió de Twitch que vam fer ja fa 2 setmanes, perquè la vam fer diumenge i aquest cop l'hem passat a dilluns, amb la cosa ja fa 2 setmanes. I bé, espero que més o menys us feu una idea de què és el projecte d'Infopunt, què és el que volem oferir, quina informació volem oferir. Busquem fonts diverses i de qualitat,
per crear aquests continguts informatius. Per ara no pretenem ser un gran mitjà d'informació, per ara l'únic que pretenem és estar en marxa, però aportar informació diversa, variada, complementària a la que ja rebeu a través dels mitjans de comunicació tradicionals i bé, crear una mica de comunitat de tothom que estigui interessat a aquesta mena de continguts, de notícies, d'actualitat, de veure el món, quines connexions, notícies que ens facin pensar en i per què passa això, i per què passa allò altre, etcètera, etcètera. O sigui, no només informar-nos, sinó també, igual aquí no hi ha assaig, no hi ha articles d'assaig, però per què no? I per això, potser per això obrim el Twitch, quan no és la versió ràdio continua sent més infopunt, l'únic que en àudio en comptes de per escrit, però en aquestes sessions en directe de Twitch US, igual fem aquesta vessant una mica d'opinió complementària, vale? Que infopunts, doncs, per mancar de temps i de moltes coses, doncs no podem fer, doncs ho fem així de viva veu mentre fem el directe, donem una mica d'opinió complementària, intentant ser el més neutres possibles, encara que, bueno, a vegades ens escapa una mica les idees, no? Com tothom en té. Intentem ser el més neutres possibles, però la neutralitat en si és impossible. Sempre hi ha diversos punts de vista i, bueno, nosaltres tenim el nostre, d'acord? Espero que us agradi l'infopunt, que us sembli que és una bona idea i que bé, us apunteu a l'aventura. Veig que ens hem allargat, estem al doble de temps del que pensàvem inicialment. Ens hem anat a 1 hora de programa quan només n'he pensat a mitja. Espero que us hagi agradat. D'acord? Bé, fins a la propera. Ja entenc que la setmana vinent, de directe. De ràdio intentarem, com a mínim, mantenir la ràdio els divendres i intentarem sumar alguna sessió més. Veurem una miqueta de directes, pues per ara un per setmana de directes. La versió ràdio, com aprofitem que la intel·ligència artificial li posi veu i després nosaltres li posem en bucle perquè aneu escoltant a l'hora que ho enganxeu com si fos el 324, pues això, vale? Moltes gràcies per la vostra atenció, disfruteu de les notícies d'una manera agradable, amb Infopunt i amb els altres mitjans de comunicació que us informen sobre tot el que passa al món, perquè és interessant saber què passa al món, per saber què passa amb les nostres vides. Bona nit, des de l'Infopunt us saluda Valentí Parrilla.